L'artisanat català compta amb diverses especialitats que són els seus títols de glòria i d'orgull. El paper que es fabrica a Capellades, i principalment els papers de barba i d'estrassa, són una especialitat que no ha pogut fabricar-se encara fora d'Espanya. Les qualitats de l'aigua que alimenta els molins paperers de Capellades és un dels factors decisius que donen les particularitats que distingeixen aquests papers.